A les portes d'unes eleccions europees hem de ser conscients que ens juguem molt. A Europa es decideixen moltes coses que ens afecten després de manera quotidiana. Ho dic perquè hi ha qui no li dona importància a aquestes eleccions, ho veuen potser tot massa llunyà. Hi ha fins i tot qui es declara obertament euroscèptic i probablement tenen motius suficients. Jo crec en Europa, però en una altra Europa diferent de la que pretenen construir. Jo crec en l'Europa dels pobles, més que en l'Europa dels estats. I crec en l'Europa social, front a l'estrictament econòmica o financera, o en tot cas, crec en una economia comuna al servei dels avanços socials, de la justícia i de la igualtat. Com a valencianista, aspire, lògicament, a veure el meu país, el País Valencià, reconegut a eixa Europa dels pobles, sobretot per poder decidir les coses que ens afecten sense intermediaris que ens utilitzen com a moneda de canvi. Ahí tenim, per exemple, els temes de la pesca i de l'agricultura mediterrània, que han estat sempre víctimes de les negociacions que tots els governs espanyols, tots, Partit Socialista i Partit Popular, han tancat a Brussel·les en favor de la pesca i de l'agricultura continentals. O l'escàndol que suposa l'afer del corredor mediterrani, l'eix ferroviari que uniria el sud de l'estat espanyol, el País Valencià i Catalunya, amb el sud d'Europa, Marsella, Milà i centre Europa. Un eix ferroviari estratègicament imprescindible per a l'economia valenciana, que no ha estat defensat mai per l'estat espanyol, que ha preferit la connexió per Saragossa i Madrid, de manera que a hores d'ara el corredor mediterrani no està entre les 30 infraestructures prioritàries per a Europa. Els que creiem en l'Europa social, a més, ens horroritzen propostes com la de l'augment de la jornada laboral setmanal fins a les 65 hores, que és un retrocés dels drets laborals absolutament inassumible. Per això jo crec en Europa, però en una Europa diferent. Una Europa garant de les polítiques mediambientals sostenibles. Ahí tenim, per exemple, el famós informe Auken, que condena l'urbanisme depredador i salvatge que ha aplicat el Partit Popular al País Valencià o el Partit Socialista a Andalusia. De manera que, efectivament, en aquestes eleccions ens juguem molt, molt més del que alguns pensen i molt més del que alguns ens volen fer creure. I ens trobarem distintes opcions, algunes, les majoritàries, que volen continuar amb l'actual concepció d'Europa, altres que no tenen alternatives creïbles i, finalment, qui apostem per eixa Europa social i solidària, eixa Europa dels pobles, on defensar els nostres interessos, els interessos del poble valencià. Cal saber triar perquè ens juguem molt. En definitiva, ens calen valencians a Europa.